Cada any es calcula que uns 2,5 milions de persones visiten la Font Màgica de Montjuïc i el conjunt de fonts ornamentals de l'Avinguda Maria Cristina. Moltes immortalitzen aquest espectacle amb càmeres de vídeo o el propi telèfon mòbil, deixant postals d'amor autèntic. Els més puntuals encara poden gaudir de la llum del dia, però de seguida els colors s'apoderen quan cau la nit. Ara, a la tardor i a l'hivern, les tradicionals coreografies de llum, color, aigua i música adapten l'horari, que passa a ser els divendres i dissabtes de 7 a 9 del vespre. Entre els turistes n'hi ha que ja ho han vist diverses vegades i d'altres que ho descobreixen per primer cop. En el hostel muchas personas tenían hablado de la Fuente Mágica. A mí me parece encantador, buenísimo, muy bonito. Somos de León y venimos siempre a ver las fuentes de Montjuïc porque nos encanta. Ya las hemos visto muchas veces. Aquesta temporada sonen coreografies amb èxits actuals, remix amb música dels anys 90 o bandes sonores de pel·lícules i, com a novetat, enguany s'incorporen tres noves coreografies, entre les quals una de grups catalans. Vaig augurar una nit per la posteritat. Feu un 5, feu 8.000, feu quelcom.